Benvinguts a Xfluencers, el podcast. M'imagino una dona operant, una cirurgiana, no? I que possiblement està, no?, al telèfon sonant i dient: ostres, no?, és que el teu fill s'ha caigut, no?, i s'ha de venir a buscar. O sigui, al final, la càrrega social que suporten les dones amb la cura i amb la gestió que no es veu, és eminentment de dones. Llavors jo crec que el canvi real, no?, i a l'ajudar a trencar aquest sostre de vidre, aquest reenganxe fos, i aquesta situació de maternitat i paternitat, passa perquè els homes corresponsabilitzin, no?, i que aquesta càrrega es posi en valor. La bretxa salarial, el degoteig constant de casos de violència masclista, la invisibilitat de les dones en els càrrecs directius, el repartiment desigual de les cures o les tasques de la llar, els permisos de maternitat, l'assetjament, els micromasclismes... La igualtat real entre homes i dones no existeix. Només un exemple. A l'ICS hi treballen 52.445 persones. Més del 75% som dones, però si ens fixem en les posicions de cap de servei o secció als hospitals, només el 38% són dones. I tot i que s'està millorant en aquesta qüestió, per exemple, hi ha paritat al comitè de direcció de l'ICS, encara no estem on voldríem i on caldria estar. Soc l'Anna Marín i avui parlarem d'igualtats i desigualtats en l'entorn laboral. Abans, però, ens posem al dia en un minut. Laia Pedrós. El segon Pla d'Igualtat de l'ICS incorpora 69 accions per vetllar per a una igualtat efectiva entre homes i dones dins la institució. Per desplegar aquest pla, es va crear el perfil dels i les referents d'igualtats, que estan repartits arreu del territori. Entre les seves tasques hi ha la promoció de les polítiques d'igualtat, que busquen acabar amb situacions encara vigents dins l'organització, com el sostre de vidre o el terra enganxós. El reportatge. Els referents d'igualtat a dins de l'ICS són persones amb diferents perfils professionals que el que fan és dinamitzar tots els aspectes relacionats amb la igualtat. Meritxell Herreros, referent d'Igualtat de l'Hospital de Viladecans. Es va crear la figura de l'agent d'igualtat com una figura amb una formació específica i experta en la matèria per tal de coordinar les polítiques d'igualtat, com una figura també mediadora en temes d'assetjament, de discriminacions per raó de gènere, sexual, d'orientació sexual. Llavors la seva funció era coordinar les polítiques d'igualtat, incorporar la perspectiva de gènere de forma transversal en l'organització. Esther Lozano, referent d'Igualtat de l'Hospital de Bellvitge. Les nostres tasques seria vetllar perquè no existeixi cap tipus de discriminació a la nostra institució. Jo crec que hi ha tres tasques principals que tenim, no? Per una banda és l'actuar de facilitadors a les persones que tenen, no?, que pateixen algun tipus de problemàtica relacionada amb la igualtat, la violència de gènere, assetjaments derivats de tipus sexuals o pel fet de gènere. Però per altra banda tenim també una tasca molt important, que és la de sensibilitzar. No? Els perfils dels referents són perfils amb diferents professions, però que tenim un punt en comú, que és la sensibilitat en aquests temes, no?, i la preocupació en aquests temes. I la tercera, que no és la menys important, per ser l'última, és implantar el pla d'igualtat de l'ICS. No? En aquest cas estem parlant del segon pla d'igualtat, que es va aprovar al maig del 2021, i per tant som una mica els encarregats de portar al territori totes les accions, no?, que s'han planificat en aquest pla a nivell macro, en el centre corporatiu, amb els agents socials. Yolanda Lejardi, directora gerenta de l'ICS. A l'ICS, des de fa anys, que estem compromesos amb la igualtat efectiva de dones i homes. Hem adoptat mesures dirigides a evitar qualsevol mena de discriminació per raó de sexe en la relació laboral i no tolerem cap comportament contrari a la llibertat, dignitat i la integritat física i psíquica de les seves treballadores i treballadors. I amb els i les referents d'igualtat, nascuts a partir de l'aprovació i aplicació del Pla d'Igualtat arreu del territori, refermem la nostra posició per seguir treballant per ser un exemple d'igualtat efectiva dins i fora de l'àmbit de la salut. Ara,
creiem també que és molt important que precisament com a empresa referent en l'àmbit sanitari, totes i tots els professionals sanitaris estiguin sensibilitzats amb aquest aspecte. És per això que també s'estan duent a terme diverses accions, com la campanya Alix Tenim un Pla, amb la qual es vol conscienciar de la importància de denunciar qualsevol forma de discriminació de gènere que pateixen els i les nostres professionals i donar-los les eines per poder detectar i abordar aquests casos. La tertúlia. Com dèiem, l'ICS és una institució molt feminitzada. Més del 75% de la plantilla som dones i, tot i això, existeixen una sèrie de desigualtats contra les que cal lluitar. Avui en parlarem en part de l'equip d'igualtat de l'ICS, amb la Vanessa García Chousa, responsable d'Igualtat i Polítiques Socials de l'ICS, i l'Esther Lozano Tardàguila, cap de la Unitat d'Assessorament Jurídic de la Direcció de Persones i referent d'Igualtat de l'Hospital de Bellvitge. Hola, com esteu? Molt bé. Molt bé, bon dia. Se'n parla molt de les desigualtats de gènere en la societat en general, entre les parelles, amb l'entorn personal, però també hi ha moltes d'aquestes desigualtats en l'entorn laboral, no? Quines diríeu que són les situacions més freqüents de desigualtat dins de les empreses? Bueno, jo diria sobretot les relacionades amb el permís de maternitat, no? No està resolt encara. A moltes empreses la reincorporació després d'una baixa maternal, després del permís paternal, es posen traves a la reducció de jornada, quan amb una flexibilitat a la prestació de serveis aquestes es podrien reduir, tot el tema de la corresponsabilitat, que no està vigent encara a les llars, que fa que la càrrega familiar recaigui sobretot a les dones i això comporta un problemes de conciliació. Llavors, a l'àmbit de la funció pública, en relació a aquest tema, no podem obviar que també hi ha uns mesos a la vida de les dones que podem dir que estem fora de circulació per motius maternals i això té un impacte en la formació, en la recerca i en la docència. Llavors, hem de fer polítiques en aquest sentit que no penalitzi. És més, jo afegiria que valorin i gratifiquin aquesta nova condició. De fet, una dona té qualitats i aptituds eminentment femenines relacionades amb l'empatia, la gestió de conflictes, la polivalència, que ara s'estan posant en valor, per exemple, amb el mestratge de lideratge en femení, que després en parlarem, i que és un fet constatable que amb la maternitat s'aguditzen. Llavors, per exemple, la capacitat negociadora d'una mare de família nombrosa, la capacitat de gestió de conflictes, la contenció per evitar-los, la gestió de terceres i quartes agendes, la polivalència, l'organització, aquestes qualitats, creiem que aplicades al món empresarial, són sinònim d'èxit. I, en canvi, qui contractaria una mare de 5 fills a l'empresa privada després d'un període de permís maternal? I aquesta nova condició que tant penalitza l'empresa privada, creiem que potencia, en cas de tenir-les o fa néixer, qualitats que empresarialment pensem que són molt profitoses. Cal distingir també entre aquestes desigualtats més personals i les estructurals, no? Potser el que tu comentaves ara són més desigualtats estructurals de com està muntat el sistema i inclús de les creences que tenim les persones i que tenen els que lideren les organitzacions. Comencem per aquestes segones, no? A nivell estructural, això que deies, i quines són les que creieu que cal combatre i com podem combatre tot això? Cal combatre doncs, el sostre de vidre, el terra enganxós, afavorir polítiques que comportin que la maternitat no impacti la formació i la docència i que en conseqüència doncs, que no comporti una penalització de la carrera professional de les nostres professionals. Sobretot al final, l'Àlix no deixa de ser un reflex de la societat, no? O sigui, és una empresa de 54.000 treballadors i treballadores i es veu reflexat el que està passant en la societat. Les dones són el que tenen la major càrrega de cura, tant de gent gran com de nens i nenes. I al final tota aquesta gestió, no? La gestió aquesta de la doble presència, del que la dona està a la feina i està laboralment en una situació, no? No? M'imagino una dona operant, una cirurgiana, no? I que possiblement està, no? Al telèfon sonant i dient, ostres, no? És que el teu fill s'ha caigut, no? I s'ha de venir a buscar. O sigui, al final la càrrega social que suporten les dones amb la cura i amb la gestió que no es veu és eminentment de dones. Llavors jo crec que el canvi real, no? I l'ajudar a trencar aquest sostre de vidre, aquest reenganxifós,
I aquesta situació de maternitat i paternitat passa perquè els homes corresponsabilitzin, no? I que aquesta càrrega es posi en valor, que no és una càrrega, no? Sinó que curar, cuidar i portar-la tota aquesta gestió és fantàstica i meravellosa, i que els homes s'impliquin d'aquesta manera, perquè al final és l'única manera, no?, de descarregar una part de la societat, no? que en aquest cas són les dones. Heu parlat de dos conceptes que crec que hem d'aclarir, no? Què és el sostre de vidre i què és el terra enganxós? El sostre de vidre són unes barreres invisibles que impedeixen de travessar aquest sostre de vidre, que obstaculitzen el seu desenvolupament professional i que tenen a veure amb estereotips de gènere, pels quals no valorem de la mateixa manera ni la feina que fan, ni les capacitats, ni les qualitats personals per a l'exercici de llocs de responsabilitat. A més, perjudiquen, a més, són perjudicis sobre la disponibilitat de les treballadores, per ser les que en l'actualitat, el que deia la meva companya, tenen més dificultats per conciliar la vida familiar i laboral. Suposen moltes vegades, de forma no manifesta, un impediment per a la promoció. El terme de l'original Glass-Ceiling va néixer als anys 80 en un informe sobre dones executives publicat al Wall Street Journal. I no es tracta d'un obstacle legal, sinó que és una mica el que comentàvem, no? Prejudicis estesos per confiar una dona un lloc de responsabilitat, pagar-li un salari o otorgar-li una categoria similar per les mateixes funcions al considerar que es conformaran amb menys, així com sortir pràctiques patriarcals del món dels negocis, com el tipus de reunions, el corporativisme, l'amiguisme... El sol enganxós era una mica també el que comentava la meva companya, no? Dels temes de la corresponsabilitat i de més. Fa referència a les tasques de cura i vida familiar a les quals tradicionalment s'ha relegat a les dones. I sortir d'aquest espai natural és complicat. A més, bueno, el sentiment de culpa, les dobles presències que comentaven dificultar la promoció professional, tal com tenim configurat el món empresarial masculí. Actualment s'està parlant, a banda de sostre de vidre, de sostre de ciment, no? Que és un concepte com molt nou, no? Darrerament de dir, ostres, és que veritablement el sostre de vidre moltes vegades no és transparent, no? Perquè no arribem ni tan sols a veure el que hi ha després. I té molt a veure amb el que també la dona s'autoimposa, no? O sigui, és aquelles situacions de dir, ostres, potser no seré capaç, no? Potser no aconseguiré trencar, no? Aquest sostre de vidre, no, per arribar sobretot a determinats càrrecs com més de decisió, no, tant una esfera més pública com una esfera més privada. O sigui, es parla de les dues situacions. Des d'Alix s'ha posat en marxa aquest curs que n'hem parlat diverses vegades dels influencers de lideratge en femení, que està a punt d'acabar aquesta segona edició. Expliqueu-nos una mica en què consisteix aquest curs i què és el que els hi aporta a aquestes dones que estan formant-se. Nosaltres amb el primer pla d'igualtat, vale, ja vam detectar que, tot i que l'empresa és altament feminitzada, de fet he demanat dades avui i avui som 52.445 treballadors i treballadores, del qual 39.400 són dones i 13.000 són homes, no? O sigui, quan veus la xifra així, no? Això suposa que gairebé un 76% de feminització. Tot i que això passa a la nostra organització, ens hem adonat que amb càrrecs de comandament d'hospitals, caps de servei i secció, hi havia una piràmide totalment al contrari, només hi havia, no arribava, o sigui, 25% de dones, no?, davant d'un 75% d'homes. I vam pensar que vam fer una entrevista amb elles, no?, vam fer un focus group i vam detectar que moltes vegades les dones de la nostra organització no s'identificaven amb l'estil de lideratge que hi havia a l'empresa, no?, en aquest cas amb els hospitals. I vam pensar que havíem de fer una formació, havíem de fer una acció positiva adreçada només a dones, que això va ser, doncs va generar també una mica de controvèrsia, no?, perquè molts homes deien, ostres, per aquí no puc accedir, no?, per potenciar precisament i dotar d'habilitats aquestes dones i sobretot empènyer-les i empoderar-les, no?, perquè tinguessin habilitats per accedir a aquests càrrecs de comandament i sobretot per detectar també com a X un estil de lideratge femení, que no vol dir que sigui només per dones, un estil de lideratge que incorpori valors, no?, doncs que culturalment s'adrecen més a les dones, però que en realitat també les tenen molts homes incorporats, no?, i posar precisament en valor això. I la idea d'aquest curs, no?, doncs és trencar aquest sostre de vidre precisament i potenciar que les dones accedeixin. Aquest curs acaba demà, és amb la segona edició, i de la primera edició, que eren de 25 dones, n'han promocionat 9, o sigui que és una molt bona notícia.
notícia. I bueno, continuem treballant amb aquesta línia, no? de potenciar que sobretot marcar referents dones de la nostra organització, no? O sigui, que les dones ens puguem veure reflectides, no? I puguem tenir un model a seguir. D'aquestes, que m'has dit, 52.000, més de 52.000 persones, clar, són persones, no? I entenem i suposem que dins les empreses també es donen situacions de desigualtats personals, no tant les que comentàvem ara, que són com més estructurals, no? Violència masclista, assetjaments, per exemple, com podem combatre i com des de la unitat d'igualtat es poden combatre aquestes desigualtats i aquestes agressions al cap i a la fi. A veure, en primer lloc, per exemple, els temes de violència, des d'un acompanyament, assessorament, recolzament, informem a les dones que pateixen aquestes situacions de tots els drets que la institució posa a la seva disposició. En definitiva, els oferim recolzament, atenció personalitzada i un seguiment posterior i continuat. Una atenció integral, tant assessorament legal i social. I actuem també de forma coordinada amb altres estaments de la Generalitat i fem les accions necessàries al respecte. En temes d'assetjament actuem més com a figura mediadora, atès que ens remetem al protocol d'assetjament psicològic i altres discriminacions a la feina de funció pública. També tenim el protocol per a la prevenció, detecció, actuació i resolució de situacions d'assetjament sexual per raó de sexe, orientació sexual o identitat sexual. El que tenim clar com a institució és que l'ICS diu no a tot tipus de violència i que aquest concepte, en virtut també de la llei que es va publicar l'any passat, és un concepte que s'ha ampliat i s'han contemplat altres tipus de violència que s'estan donant actualment i que no per això són menys importants, com la violència vicària, la violència digital, la institucional, la violència obstètrica també. En quin moment es va veure necessari crear aquesta unitat d'igualtat dins de l'ICS i tot l'equip de referents? En principi, nosaltres, arrel del primer pla d'igualtat, el que va iniciar és que va haver una llei orgànica per la qual s'obligava a les empreses de més de 250 treballadors treballadores i a les administracions públiques a tenir un pla d'igualtat. Vam anar un pas més enllà i es va decidir doncs, contractar una persona específicament en formació i experta en temes de gènere per vetllar perquè es complís aquest pla, no? Al final, la unitat d'igualtat té un objectiu, no?, que jo diria que és el macro, que és vetllar perquè a l'organització no hi hagi cap tipus de discriminació i aplicar la perspectiva de gènere, no? El que diem moltes vegades i altres vegades ho hem parlat, no? O sigui, posar-nos aquelles ulleres liles i veure-ho tot amb aquesta perspectiva, més encara quan hem de pensar en polítiques pensades en dones, perquè som una empresa de 76%, o sigui, altament feminitzada, no? I a partir d'aquí, com l'ICS és tota Catalunya, vam dir, ostres, des d'aquí és impossible, des del centre corporatiu, no?, doncs donar abast a tota aquesta, acompanyar aquestes persones. I vam pensar també que era molt important que hi hagués una persona a cada centre de la qual fos referent, no?, i que si jo tinc algun problema o estic patint alguna discriminació o altres situacions que detectem, doncs tenir-la com a prop. I per això es va crear aquesta figura de referent d'igualtat, que també es va formar i que al final són les responsables de vetllar i d'aplicar la perspectiva de gènere a tota l'organització d'una manera transversal, perquè igualtat és transversal, no és només violència o no és només formació o no és només elecció, no? Al final el que volem és que això que sigui una capa, no?, que impregni l'organització, no? I també servir com a, no?, tenim la sort de treballar en una empresa molt gran, no?, i que d'alguna manera tot el que fem és molt visible, no? I també volem això, no?, servir d'alguna manera de seguiment, no?, i de com a iniciativa la resta de societat catalana, no? Més enllà de vetllar per aquesta igualtat entre els treballadors i les treballadores de l'ICS i d'aquesta sensibilització, que és com la part potser més preventiva, vosaltres també feu aquest acompanyament a casos concrets que requereixen una intervenció, no? Més o menys, quants casos podeu atendre a l'any i quina és la tipologia d'aquests casos que us arriben? Generalment són dones. De fet, jo des de que estic treballant amb igualtat només hem atès amb un home. Bàsicament són tres tipologies. Violència masclista dintre de la parella. Nosaltres fem atenció directa a dones treballadores nostres que estan patint violència masclista. A casos de LGTBI, de discriminacions amb LGTBI, i després tot el tema d'assetjaments sexuals. També hi ha una banda que ens arriba d'una manera diferent i que no ens suposa tant de seguiment, però sí que són situacions de discriminació en matèria de gènere, una dona que s'incorpora després d'un permís de maternitat i té problemes de conciliació, situacions doncs, que passen al dia a dia del meu hospital, d'una persona que no vol operar amb mi perquè sóc una dona.
O sigui, aquestes coses també encara passen, no? I això també doncs, ho tractem d'una manera diferenciada. L'any passat, per exemple, de violència masclista vam atendre 25 dones i un home, i el kit de, bueno, una mica la, o sigui, el més macro, no? el que sona més, no? És tot el tema de dones que estan patint violència masclista dintre de l'organització. Ens hem trobat una cosa molt curiosa l'any passat per primera vegada, és que agressor i supervivent, m'agrada dir-los, treballem al mateix centre hospitalari, per exemple. Llavors, clar, l'actuació amb això, no? És una mica diferent. De fet, avui just estem fent una formació adreçada a la detecció dels agressors i acompanyament dels agressors, perquè, no, arrel d'això, no? D'aquesta situació de trobar-nos amb la major organització, no és fàcil en un hospital que treballen 6.000 persones, doncs que per això, no? Veure també com podem treballar amb aquesta línia, no? Amb aquests homes que tenen aquestes conductes agressives cap a les nostres companyes. Què els oferiu a aquestes persones que acudeixen a vosaltres? Perquè ja m'ha explicat durant la setmana com funcionen els referents d'igualtat i el que ens comentàveu és que nosaltres no som advocats o no els oferim un servei d'advocacia en aquest, no mediem en aquest sentit, per tant, què és el que s'ofereix des de la unitat d'igualtat? A veure, el que s'ofereix és una atenció integral, sobretot. És un recolzament, una atenció personalitzada, un seguiment posterior. En tema, per exemple, de violència, que comentava la Vane, també anem molt coordinats al centre corporatiu, als territoris, perquè moltes vegades aquest tema que comentava ella, no? que agressor i víctima convisquin amb la mateixa institució. Clar, a vegades és difícil fer qualsevol tipus d'actuació preventiva quan no tens una ordre d'allunyament, diguéssim que quan la justícia no t'acompanya, i això és el que passa habitualment, vull dir, has de lluitar contra un altre sostre, que és sostre i paret, que és el jurídic, que és que les dones tristament no estan protegides per la justícia com haurien d'estar. Llavors has d'idear estratègies i fer intervencions per protegir en aquests casos a la possible víctima, però sense fer una ingerència molt extrema en l'esfera i en la intimitat de l'agressor. Llavors jo això també volia destacar. I bueno, el que comentàvem, no? el tema de sentir-te acompanyada, no? Les dones, per exemple, que tenem, senten que la institució els hi fa costat, que no les jutja i que les acompanya. I això és molt gratificant. A més, en temes de violència, per exemple, són dones que acudeixen i que són molt vulnerables, que estan perdudes, que venen amb vergonya, amb sentiments de culpa. Moltes fan reflexions de com m'ha pogut passar això, amb la formació que tinc. I troben a nosaltres un espai de suport, de recolzament, d'assessorament, sobretot en temes laborals, que els hi preocupaven moltíssim, i que des de llavors tenen altres preocupacions molt importants, però que aquest tema els hi tranquil·litza. Una mica és el que ens comentava, crec que era l'Helena, companya vostra i referent d'Igualtat, que ens deia que sortim d'aquí amb la sensació de que la feina, els horaris i el no sé què no seran un problema afegit a la seva càrrega. Sí, no? De que d'això m'ocupo jo, empresa, i que d'això que tanta angoixa no t'has de preocupar, perquè no et posarem cap tipus d'impediment. Al contrari, el que farem serà vetllar per la teva salvaguarda i per la teva salut física i mental. El que intentem és facilitar-los la vida, no? Una situació que no han viscut mai i que, no? Hi ha senyores que han vingut aquí amb un carro de la compra ple de documentació, de denúncies i papers. O sigui, a vegades és només escoltar-les, ajudar-les, ordenar-les, no? I sobretot també el que fem molt és intervenir i coordinar-nos amb la resta d'estaments de la Generalitat, no? La resta de serveis. O sigui, des d'aquí també s'intenta fer aquesta, o sigui, que no hagin d'anar a tocar 10 portes, no? Que si han tocat una, doncs intentem coordinar-ho tot des d'aquí, no? I no fer-les explicar i revictimitzar constantment, no? La situació que estan vivint o que han viscut, no? Dèiem que més enllà de l'acompanyament d'aquests casos concrets, a part de la vostra missió és la sensibilització i la prevenció, no? d'aquests possibles casos i en favor de la igualtat. Recentment heu llançat una campanya, a l'ICS tenim un pla, expliqueu-nos una mica què és aquesta campanya i a qui va adreçada. Aquesta campanya va adreçada a totes les i als professionals de l'ICS, aquests 52.445, i el que volem és que
bàsicament ens coneguin. Dic això perquè també s'ha d'assumir, no?, la part de coses que no fas tan bé, i alguna cosa que passa que no arribem a tots i totes les professionals, no? Llavors vam tenir, bueno, aquesta idea des de la direcció de comunicació, dient que teníem un pla i sota aquest lema, no?, de dir, veritablement tenim un pla per vosaltres, i si us passa alguna cosa i si esteu patint algun tipus de discriminació i si hi ha algú que creieu que no funciona, aquí estem per ajudar-vos, no? O sigui, la idea és aquesta, estendre aquesta mà d'ajuda, no?, i posar en valor que totes les professionals ens importen i que des de l'ICS diem un no rotund a qualsevol tipus de discriminació per raó de gènere, sexe o orientació sexual. I aquesta és la idea, no?, donar a conèixer i acompanyar, no?, a aquestes dones i homes. I afegiria que donar a conèixer la figura de les referents i els referents, però també donar a conèixer aquest pla. Jo animaria a que la gent se'l llegís, perquè diu, fa reflexions a la primera part molt interessants, contrastades amb dades, i és un pla molt ambiciós, en 69 accions molt novedoses, de gran impacte, i a mi personalment m'agradaria que la gent se'l llegís i veiés com això ens pot beneficiar a tots i a totes les professionals. Tres consells per a algú que es trobi en alguna situació de desigualtat dins l'empresa. Bueno, primer de tot, que no està sola, que té recursos al seu abast, tot el que hem estat comentant, tant a nivell legislatiu, a més de les ampliacions que ha fet l'ICS a base de protocols, accions posteriors, vull dir, tenim la sort de treballar en una empresa que aposta per la perspectiva de gènere de forma transversal a l'organització, que aposta per la igualtat real i efectiva i que ens està posant les coses fàcils. Llavors, que sàpiguen que aquesta és la nostra realitat i, sobretot, el que deia la Vane, que tinguin clar que l'ICS es posiciona i que diu un no rotund a qualsevol tipus de discriminació, tot i que hi hagin ordres d'allunyament denegades o que hi hagin sentències desestimatòries, no a la violència. Un desig per l'ICS per d'aquí 10 anys. Ai, a veure, segons dades de la ONU es parlava de que la igualtat real i efectiva s'aconseguiria el 2080. Llavors, amb aquestes dades, ojalà d'aquí 10 anys l'ICS hagi avançat tant en matèria d'igualtat que les 69 accions que disposa el Pla d'Igualtat s'hagin complert i s'hagin consolidat i s'hagin instaurat de noves. I per acabar, diria que el sostre és de vidre, que és de vidre però que no és de ciment i que al final, entre tots i totes els professionals, el trencarem. Vanessa García Chousa, responsable d'Igualtat i Polítiques Socials de l'ICS, i Esther Lozano Tardàguila, cap de la Unitat d'Assessorament Jurídic de la Direcció de Persones i referent d'Igualtat de l'Hospital de Bellvitge, gràcies. Gràcies a tu, Anna. Gràcies a tu. I acabem, com sempre, apropant-nos a la relació entre homes i dones amb les recomanacions literàries del Bernat de Déu. Una de les dificultats que trobem al parlar d'igualtat, ja sigui de gènere, interpersonal o fins i tot entre nacions i països del món, és que no sabem ben bé què volem dir quan parlem o exigim igualtat als altres. Escatir què ens preguntem realment quan ens interroguem sobre el món és la principal missió de la gent que tenim la gosadia d'anomenar-nos filòsofs. Una tasca, si em permeteu la reivindicació, que també forma part de l'alta literatura. Avui que l'Ixfluencer es tracta de la igualtat, m'agradaria parlar-vos d'una visió alternativa d'aquesta pregunta i de presentar-vos també algú que és força conegut al nostre país, l'esplèndida filòsofa nord-americana Judith Butler, que, com sabreu, acaba de ser guardonada amb el Premi Internacional Catalunya. Butler no només s'ha fet famosa per reflexionar sobre la igualtat de gènere i, de fet, per posar en qüestió el mateix concepte de gènere com una llosa del poder. També ho ha fet per endinsar-se el problema mateix de la igualtat d'una forma molt curiosa. Al llibre La força de la no violència, que podeu trobar en català a l'editorial Tigre de Paper, la filòsofa diu que per pensar la idea d'igualtat, lluny de barrinar si som iguals a una persona o si mereixem ser iguals a un altre treballador, per exemple, hauríem d'allunyar-nos del nostre ego particular i dels ideals morals de l'autosuficiència. Butler diu que tenim tot el dret del món a enfadar-nos davant els nombrosos exemples de manca d'igualtat que trobem al món, només faltaria. El problema, sosté, és què fem amb aquesta ira que sorgeix en veure la desigualtat, en contemplar-la. En una reflexió molt complexa, Butler diu que lluny de superar aquesta ira, hem d'intentar que la màxima gent la comparteixi i l'expressi. I al seu torn, que el màxim número de persones siguin igualment susceptibles de ser plorades si s'enfronten a una injustícia.
En aquest sentit, i d'una forma apassionant, Balder sosté que la igualtat no és tant un problema de drets, d'equitat i etc. Contràriament, i la pandèmia crec que ha donat relleu a les seves tesis, la filòsofa sosté que la igualtat té més a veure amb el dol que sentim davant la precarietat d'una vida aliena. De fet, per fonamentar la igualtat, Butler ens demana un dol radical. Diu textualment: hi ha gent que viu en aquest món i que creu que la seva vida no serà plorada quan s'acabi, o que veu molta gent que no provocarà cap dol quan no hi siguin. Amb aquest dol compartit, en una realitat pandèmica que ha tornat a fer que la vida sigui vista com una idea precària, la possibilitat de plànyer l'altre, segons la filòsofa, és la clau de volta per començar a pensar que qualsevol vida ha de ser viscuda. La idea us pot semblar molt abstracta, però diria que el pensament de Butler és molt penetrant. Durant la pandèmia, justament, el dol s'ha convertit en un impossible. Hem vist morir cadàvers anònims que no han tingut dol, com tampoc tenen ningú que els plori els cadàvers que moren al Mediterrani, per exemple, o moltes vides precàries que esperen alguna alteritat que les escolti. Potser Butler té raó i abans de centrar-nos en teories de gènere o convenis col·lectius, hauríem de focalitzar-nos més en el patiment de l'altre. Així doncs, llegiu i penseu que la filòsofa és meravellosa. I a més, en aquest cas, la tenim editada en la nostra llengua, la qual cosa, dissortadament, és notícia. Que gaudiu la lectura. Doncs així acabem aquest episodi del podcast. Si us ha agradat, podeu explicar-nos-ho als comentaris de la plataforma d'Escolta o subscriure-us per no perdre-us cap capítol. Tornem aviat. Adéu. Recordeu que podeu seguir cada setmana els Xfluencers a les xarxes socials de l'X.